El nostre barri té una orografia molt pronunciada, estaria bé que per fi arribaren les bicicletes elèctriques, que l'autobús, una cosa que reclamem des de fa molt de temps, a travessar el barri, perquè allí tenim gent molt gran que té el dret de poder utilitzar el transport públic. Consideramos que este plan es una muy buena iniciativa. Creemos que la movilidad privada debe ser tenida en cuenta como un complemento del transporte público y que el transporte público pues debe ser un instrumento accesible, asequible también para el ciudadano, eficaz, eficiente i sostenible. A nivell d'àrees verdes, doncs crec que també estem en un moment de fragilitat, el canvi climàtic ens està portant a climes més secs i llavors doncs, crec que s'hauria de treballar també amb una bona gestió del nostre entorn verd, dels nostres boscos i dels nostres espais verds, per tal de minimitzar aquest risc d'incendis que en els propers anys segurament augmentaran. Jo penso que el que s'ha de fer és acabar el que s'ha començat i anar a poc creant les coses que la gent ha anat dient que calien, com per exemple la continuïtat del passeig marítim, la connexió del passeig marítim de Barcelona amb Sant Adrià y Badalona. Y en cuanto a las líneas más interesantes, es esta lectura del territorio de 36 municipios y que permite realmente tener una visión de territorio que va más allá de algunos límites municipales, y otro reto será ver cómo a nivel de gobernanza esto se podrá llevar a cabo.